Anem, què diu la ràdio? El Mallorca juga dissabte a les 4 i quart contra el Llevant. L'equip de Luis García vol retrobar-se la victòria davant la seva afició. Carinyo, saps que juga al Mallorca aquest dissabte a les 4 i quart? Sí, quina il·lusió, t'anem tots a l'estadi. Sí, però mam, que no teníem un dinar a les dues a casa ton pare i ta mare. Ja saps que entre una cosa i l'altra tenim barra de fotre a les 3 i mitja 4 ja. I això, si ton pare en ses herbes com cada pic, no s'encalenteix i li pega per comptar batalletes. Bé, ja tens per tot. Podem dues nits i disfrutant tots junts. En nins. Però, mam, carinyo, i què els hi don de berenar allà, en nins? Com sempre, quan mos seim, té pipí, té popó. En què diu la ràdio? Por el noroeste que nos dejarán lluvias en prácticamente gran parte del país. Sí, de cara damunt pot ploure. Fantàstic, fantàstic. Ja m'ho veig, com sempre. Amb bossos, cotxos per tot, anant tan bones. I ara que hi penten que el paraigua rompe. No? Dissabte esperen que omplin tot l'estadi i que, bueno, com els duguin amb volandes i que nosaltres els puguem evitar. Dic, 40 puntes sagrades. Si m'ho demana anar d'on, jo me n'hi vaig. Carinyo, digue-li ton pare i ta mare que agafin els atapins que m'ho anen anant tots a l'estadi aquest dissabte. Faltaria més, pel Mallorca, lo que sigui. Ah, sí, si anéssim a les festes, va. Mare Déu. Encara damunt m'atura la Guàrdia Civil. La ITV l'he passat, eh? Le tengo que multar por utilizar el teléfono al volante. La multa. ¿Cuánto es la multa? 200 euros y la retirada de 3 puntos. ¿3 puntos? Pero tenemos 8 y si me lleves 3, ¿nos vamos a quedar a 5? ¿Estaremos en descenso? ¿Qué li dic jo això a Nadón? ¿Qué li dic jo a Nadón això? Mare de Déu, senyor. Mare de Déu, senyor. Encara plourà.